Bon dia, som la Gisela Guitart i la Maria Ten. actrius, creadores i supervivents del sector cultural. I esteu escoltant Nari Nan! Abans de començar aquest episodi, vull recordar a les oients que de vegades portem temes al podcast que ens semblen interessantíssims, però que no dominem en absolut. D'acord? Avui n'és un clar exemple. Quanta humilitat, Gisela. No, és cert, és cert. Així que ja em perdonareu, oients, i la nostra convidada, per si la cago amb alguna cosa que dic. Em venen a buscar. Per no saber-ne prou. Esteu escoltant la policia? No pots parlar d'aquest tema, Gisela. Dit això, comencem. Tots hem sentit a dir ets un pallasso amb to despectiu. De fet, al WhatsApp tenim una emoticona d'un pallasso que s'acostuma a utilitzar per dir que algú està fent o és tonto, tonta o ridícul, ridícula. Si jo us dic pallasso, a vosaltres, quina imatge us ve al cap? Això és Ens estàs retòrica preguntant? o és real? Crec que ho vaig escriure perquè us ho preguntava. Ah, vale. Però quina imatge us ve al cap? Sí, A mi un tortell poltrona, crec. És lo... Bueno, bé, Maria. Estàs dins de... Vale. A mi em ve al cap aquella pel·lícula, era d'Àlex de la Iglesia, la de Balada triste de trompeta, Ai, no l'he vist. que, bueno, són una companyia d'un circ, no? I O sigui, un pallasso de sí. I arriba, però és com molt estripada la pel·lícula, i arriba un que vol treballar allà i li fan fer de pallasso triste. I el que és com el pallasso principal és un tio xunguíssim. Ens estàs fent spoiler de la pel·lícula? No, és només l'inici. És un tio xunguíssim en plan de... Jo si no fuera un pallasso estaria en la calle, saps? En plan... I dius, hòstia... I em vaig quedar com aquesta imatge dels pallassos. Per tu són... O sigui, que de dins... Gente xunga. Gent molt trillada, D'aquesta però que que et pots necessita trobar- expressar potser l'humor o connectar amb la gent d'alguna altra forma possible. Ah, doncs això és una cosa bonica, en veritat. Sí. Bueno, molt bé, heu aprovat a mitges. A veure, tot i tenir grans referents de pallassos clàssics com Charlie Rivel o Fofito i Emilio Aragón i de referents de clowns teatrals que ve a ser el pallasso contemporani i del que més parlarem avui amb la nostra convidada, com... Tortell poltrona. Molt bé, Tortell Poltrona, Pepa Planes o Leandre Rivera, entre d'altres. La societat, així en pinzellada gran, la societat que no està dins de... Perquè vosaltres heu dit això, Sí. això tan petitet, i veniu del món teatral, Fíjate tu. Vull dir, jo també, jo m'he informat. Sí. Així en pinzellada gran, si a la gent del carrer li dic pallasso, probablement la primera imatge que li vingui al cap és una persona de cara blanca i disfressada de coloraines, com el pallasso de Micolor, Totalment. o el que va anar a tallar el pastís de la seva comunió. Dues referències prou boomers, he de dir. em sap Bastant. greu. Jo anava a dir els pallassos No riu ni del... jo, aquí. Jo anava a dir els pallassos de Dumbo, que també és molt de boomer. Ah, mira. És que jo vaig pensar, va, Gisela, vés a fer vés a mirar-te per dins, no? I si no sapiguessis realment els pallassos i els clowns teatrals que existeixen, amb què aniries a buscar si no fossis del món teatral? I els meus referents de pallassos, si jo no fos del món teatral, serien, t'ho juro, el pallasso de Micolor. A més, vaig anar a buscar perquè vaig dir, era un pallasso? Sí, era un pallasso. O el del McDonald's. Ah, el de McDonald's! Ens Sí. l'estàvem deixant. O el pallasso. Jo tinc una foto amb un pallasso a la meva comunió que va venir. Va en sèrio, I va tallar amb mi el pastís. Ah, em pensava que... Ostres. I de boomer era el fet de tenir un... Bueno, de mi color, perquè és de fa molts anys, i d'una comunió que ja no crec que es portin. Espero que... Amén. Bueno, pot ser que En fi. continuï la gent. Igual que la gent es continua casant, la gent continua fent la comunió. Ja, però la comunió és diferent, no? No ho sé. O sigui, el casament és més el posto Pregunta, de la oients, festa. deixeu-nos-ho a comentaris. La gent del vostre voltant està fent la comunió? És que per fer la comunió has de fer la catequesi, És tot un És tot un extraescolar. procés religiós. Sí. efectivament. Bueno, continua, Gisela, Bé. que Sí, ens hem que quedat estem anant per encallats les, aquí. per les rames. Els referents que he anomenat els coneixíeu? Sí. Jo la Pepa Planes sí, Leandre Rivera. Ah, no, aquests. Sí. Sí. És el del Micolor. Bé, potser que tirem cap al càsting, people? A veure si podem parlar amb algú que en tingui més coneixement. Quanta ignorància, perdó. Entrem al càsting. Avui tenim amb nosaltres una actriu, directora i docent. És un intèrpret especialista en clown, comèdia de l'arte i màscara.
Enamorada de les gorres i dels barrets, dels gelats i dels viatges. Ha treballat en escenaris catalans, però també ha trepitjat escenaris internacionals. A veure com ho pronuncio, això. Ui, Maria, t'ho has explicat molt complicat. Com el Teatro dell'Orco di Napoli. Molt bé. A casa nostra ha fet, entre d'altres, de Gallina i de Dimoni, amb la companyia La Peleona, i el 2020 s'incorpora i impulsa endavant i li dona com una cara nova a la companyia Projecte Longanime, creant espectacles còmics i sorprenents com Terrorífica Comèdia o Macloubet, no, ho he dit malament, Macloubet, no sé com es pronuncia, ara ens ho dirà. Espectacle meravellós que encara es troba de gira i que no us podeu perdre. I també ha dirigit L'home i el pescador, que, bueno, després parlarem d'aquest espectacle, que ha dirigit ella mateixa. Molt bon dia, Berta Graells. Bon dia. Hola, què tal? Bé, moltes ganes d'estar aquí. Com es... Que mona. El McClown... A veure com ho dius. Maclounbet. Ah, mira. Vale, no haguéssim endevinat. No. No passa res. S'accepta, també? Maclounbet. Ens serveix. Com a curiositat, Maria, què portem? Ah, sí. La companyia de La Peleona, Sí, o sigui, està encara o està aturada o alguna cosa? està aturada ara mateix, no estem Ah, treballant, però està allà. Però existeix? Existeix, Vale, no s'ha mort no és que encara. s'hagi diluït. No, Vale, està perfecte. aturada. Tenia aquesta inquietud. Ja podem entrar entre cametes. Entre cametes. És una conversa, en aquest cas, clownesca. Oh. Oh! Sempre li canvio l'adjectiu. Sobretot allò que no es veu dalt de l'escenari. En la intro, jo he comentat que existien els pallassos clàssics i els clowns contemporanis. No sé si tu ens podries dir una mica quines diferències hi ha entre uns o altres. A veure, jo el que et podria dir és que el clown neix al circ i llavors neix de fer números, gags, d'acompanyar-ho d'acrobàcies, de coses impossibles, no? Això que anem a veure al circ i dius, com pot ser? És màgia. I hi ha una tècnica darrere abrumadora i molt de treball i molt de sacrifici. Després, gràcies a la història, evidentment, però després tenim referents com Charles Chaplin, Buster Keaton, tot això, agafen el clown i el posen al centre. Ja no tenim aquestes acrobàcies i aquests números que s'han de fer, sinó que tenim el clown sol. El despullem d'aquestes aquestes com... Floritures, no? Sí, Tot aquest aquesta espectacle. màgia acrobàtica tècnica. Es queda sol i es comença a investigar què passa amb aquests personatges que el que fan és mostrar la seva fragilitat, vulnerabilitat, sinceritat i connecten amb el públic des d'aquí. Llavors, descobrim també que podem posar el clown dins d'una història, perquè quan estem al circ és difícil que tingui una història, no? Com la coneixem, nus, plantejament, nus, desenllaç. En el moment que el poses al teatre sí que el pots començar a dir, oi, d'acord, tinc aquest personatge, vaig a potenciar-lo i de quina història pot explicar aquest personatge. Llavors jo et podria explicar això. Clown contemporani, no contemporani de circ, no sabria dir-te, perquè és que hi ha tants clowns com persones existeixen. Perquè no hi ha hi ha tècniques que t'ajuden a arribar allà, però cadascú ha de trobar el seu, perquè és algo de l'autenticitat de cadascú. Si només pots tenir un clown dins teu. No, jo crec que pots fer... O sigui, la teva essència, facis el que facis, qualsevol tècnica, cine... És igual, no? Interpretativa, la teva essència sempre hi és, per molt que et transformis moltíssim. Jo crec que amb el clown passa el mateix. Que tu, per exemple, a McClounbet nosaltres fem molts personatges, jo en faig 4 diferents, i els he construït físicament diferent, parlen diferent, van vestits diferent, tots són diferents, però al final... És la meva comicitat. Sí. És aquesta essència meva que només tinc jo i que cada un de nosaltres té, i que la gràcia del clown és que és això, que no el pots copiar, que pots copiar gags, pots copiar tècniques, però l'essència t'has de fotre a remar i a nedar i investigar què és i acceptar-la, perquè et confronta molt tant amb coses bones com amb coses que neguem. De vegades. Com? Exemple, Com a vols veure. dir? Com que és com un autoconeixement molt bé. el terreny filosòfic. Sí. Hi ha gent que el treballa terapèuticament, en el meu cas i la companyia no el treballem gens així, però sí que és veritat que pots estar un dia en un assaig i estàs fent una impro i ens fiquem a jugar al pica-paret. I de cop connectes amb un record que et va passar quan tenies 7 anys. De sentir-te inferior,
el que sigui, no? És igual. I et connecta amb allò i ho vius plenament i llavors la intel·ligència de l'actor és, vale, m'està passant això, aquesta emoció, vaig a viure-la, no vaig a negar-la, o si no estic a gust, surto, em trec el nas, surto d'això, ara no em ve de gust confrontar amb això. Però et posa davant de... O sigui, jo crec que... Jo entenc el clown, això, després vindrà gent que dirà altres coses, però la manera com jo l'entenc és abraça-ho tot. Tant allò que estimes com allò que rebutges. Ho has d'abraçar tot. Ara que has dit això del nas, he llegit que en el clown contemporani no és obligatori, no? Que en el clàssic sí que s'utilitzava molt i en el contemporani... És que obligatori no és res. Clar. Però em refereixo que n'hi ha que ho utilitzen, n'hi ha que no... Sí, no cal. Però també tenim molts... O sigui, estic segura que trobem espectacles que no són... De vegades ni ells ho saben que estan fent servir aquesta comicitat i manera de connectar amb el públic i no porten nas. Vull dir, no és una cosa... A mi m'agrada molt perquè és el fet de posar-te la màscara que t'ubica en un altre lloc. Però perquè jo treballo molt des d'una cosa externa que em modifica, no? I em va bé. Però hi ha gent, hi ha molts clowns, hi ha moltes companyies de circ que fan clown i no en porten. Vull dir, Baró de Bel, per exemple, Sí. no porten nas, no? És Bueno, veritat. hi deu haver algunes produccions que potser en porten, però no en porten. I O ells se'l són- posen per un moment concret Sí. de no sé què, però... I altres coses que no siguin circ, també, vull dir, moltes produccions crec que ho podríem trobar. I també he llegit, perquè m'he estat informant... per Ja veus, l'episodi ets d'avui. experta. Sí. Mi color. Exacte. He llegit que en el clown contemporani també es treballa més des de les emocions i buscant reflexions, no? O és més reflexiu. Reflexiu, es diu? Què vols dir? Per reflexionar, o sigui, que es tracten temàtiques de... Bueno, crec Com que de és en el moment que crítiques. entra això Sí. que et comentava, en el moment que entra la possibilitat d'explicar una història entre el pensament, no? Perquè si tu estàs fent un número de he de fer 3 salts, difícilment aquí ensenyaràs no? el que està passant aquí, la màgia d'aquesta cosa que estem creant física. Però si vull explicar-te una història, evidentment, Però és això, que a vegades no, la gent pensa un espectacle de clown serà jaja i ja està, no? Com buit. no ho suporto. I llavors, exacte. I llavors ara mateix acabes de dir, lo del pica paret, i jo només pensant i dius, clar, tu veus com a públic i estàs veient les emocions a flor de pell de què està passant allà i a part et fa reflexionar a la vegada segurament de l'estructura dins d'una escola, dels vincles o de... Fins i tot pot haver-hi Bueno, és que fins fins a i tot, bullying, no? és que pots riure Sí, i pots sí. fins i tot plorar, no? Mira, És que un aquest espectacle de clown. és la sí. cosa principal que tenim mal entesa, que és que un pallasso ha de fer riure. Exacte. I de vegades venen alumnes que el que volen és fer riure. Si vols fer riure, no en faràs mai. Ja. Perquè ho estàs forçant. Sí, Una gran frase, no? no, ho estàs forçant. La gràcia és que connectis amb el públic i generis una empatia i una complicitat amb ells que fa que estic entenent aquest personatge. Se senten de dir, uah, quantes vegades he caigut i he mirat a veure si hi havia algú al voltant i m'ha fet una vergonya que te cagues i estic connectant amb això i això em fa riure perquè ell ho està vivint plenament. Però si expressament caic per fer-te riure, potser et funciona una vegada, però després serà molt... No pots obligar algú a sentir alguna cosa, no? Igual que no el pots obligar a plorar perquè els hem d'obligar a riure. No? És Déu-n'hi-do les frases que ens estàs deixant anar, Berta? No, bueno... Són per pensar-hi. I les persones estan que- superbé. Quan venen a fer classes les persones que s'apunten al clown, clar, això passa en teatre en general, però suposo que amb clown encara més, que potser amb coses, el que has dit, com que potser no t'agraden de tu mateixa, que les has, o sigui, com acceptar-les i fins i tot com ridiculitzar-les o fer el ridícul. O sigui, no tenir por de fer el ridícul. Això sí, Això pot ser que hi hagi... O sigui, és on et trobes més... és un treball. Que hi ha gent que diu, no, és que no, això no ho vull fer perquè és fer el ridícul o alguna cosa Absolutament. De fet, una vegada vaig intentar fer classe amb un grup d'adolescents que estaven preparats per tot perquè són adolescents que ja han treballat en produccions cinematogràfiques, vull dir, que feien tot el que els hi proposessis i va ser impossible fer clown. Per què? Perquè estan en una edat de Clar. vull
formar part... Ui! Perdó. Aigua. Vull formar part del grup, vull ser acceptat, no vull cridar l'atenció. Vull I tot agradar, això no? va lligat amb l'adolescència i el clown precisament és tot el contrari, que és ei, tranquil, sigues com siguis, formaràs part d'aquest grup i tots ens estimarem igual i no passa res, per molt que a tu t'agradi més això o l'altre o siguis d'aquesta manera. Sí. És una edat complicada, també, l'adolescència. Perquè Sí, si sí. estem però adulta, em ja a sobta- vegades et fa por fer el ridícul, no? Sí, però em On sobta no que sents el còmode. que ha dit ella, que eren joves que ja havien Sí, no, estaven... fet passes en però vull dir, el forma món, això del que i diem, igualment els hi feia Sí, bueno, però qui vol fer el ridícul? Clar, per això. Bueno, també tenim malentès, no? Potser què és el fer el ridícul, perquè, no sé com dir-ho, exposar-te, no sé, amb una broma o així, potser no és fer el ridícul, però sí que per la societat està considerat. Però mira, a mi em va passar l'altre dia en un assaig que jo ara estic fent un personatge que he de fer un personatge del sexe oposat i, a més, d'una forma que a mi em fa bastant de cringe. Oh, uau. Llavors, em fa una vergonya tremenda. Però una cosa, això en la teva pròpia companyia? Sí. O sigui, tu has muntat tu mateixa. Bé, No la fas dramaturgia és pena. de la Joana Castellano. Però, o sigui, m'encanta el repte, però a la vegada era com un... Déu meu, quin cringe i quina vergonya, i ara he de fer això, buah, i em posava a riure com un... Uf, vale, anem-hi, però... Uf, vale, no? Però ho Hi ha vols un punt fer a la d'això. vegada, no? Sí, ho vull fer. Jo sempre faig d'home. O sigui, tinc una tendència, és tot el contrari, no vull ser mai dona, veus? Em passaria això si fes de dona. Vaig sempre buscar el més oposat a mi. I això jo crec que és Com molt és? xulo. Perquè és més divertit? Perquè no ho Uf, controles per mi tant? sí. La transformació i el més de dir, ara com coi faig això? I sobretot perquè parteixo des de la fisicalitat, no? Però em sembla xulíssim que et posis aquest repte, tot i que entenc perfectament aquesta confrontació. Clar, estem en els amb el primers ridícul. assajos i és de, uau, vale. A la vegada és com un, no, és un Carmel. Totalment. Quines ganes. Però, imagina't jo, tinc 30 anys, doncs li poses a una persona que no és ni la seva producció, que en té 15 o 16, davant dels amigos, i que ha fet, doncs, què he dit, cinematograf, no? Com Sí. algo molt de quedar bé i de ser els guapos, perquè al final dels adolescents no hi ha grans produccions on els adolescents no se'ls vegi molt perfectes avui en dia. Sí. No? Malauradament. Costa una mica. Total. Igual que amb el TikTok i amb tot això. Vull dir, al final el que mostren és una totalment. perfecció i tu Sí, els estàs sí. demanant a l'inversa. Ves a buscar la teva vulnerabilitat i ves a buscar els teus Sí. defectes, que és on la gent connectarà també a Tampoc és vegades. ves-los a buscar, perquè si els anéssim a buscar, per mi resultaria terapèutic. Però és quan apareguin, tranquil·la, no passa res. Però vull dir, n'hi ha accepta'ls. molts, no? Vull dir que apareixen de seguida. Sí. Totalment. A més, també et confronta amb aquesta cosa de que ens han educat de seu aquí, no et moguis, no cridis l'atenció, no aixequis la veu, no facis això, no vulguis ser no sé què. No, com limitar tota l'estona, no? I el clown és tot el contrari. Per mi, jo sempre dic que per mi fer clown és la manera de revolucionar-se contra el sistema. Perquè és ser com ets, acceptar-ho i dir, ai, doncs la meva lògica és aquesta, per molt que des de dalt em diguin que ha de ser així, què passa? No? Hi ha normes? O sigui, regles en el clown? Regles, et diria que hi ha tècnica. Jo m'agafo molt a la tècnica, però per mi la tècnica passa per que no estiguis en tu, sinó que estiguis en l'altre tota l'estona. Amb l'altre el públic o amb l'altre el company d'escena? Les dues coses. Vale. Perquè el que puguin fer els altres sempre serà infinitament més interessant del que puguis fer tu. El que puguis fer tu vindrà del cap o ho ets preparat o el que sigui, no? En canvi, si estic aquí, ja m'estàs donant informació... Ja, mira, ja està fent així, ja m'enteneu? M'està donant Sí, com que ja estàs informació i reaccionant. ja estan passant coses, no? Moltes vegades volem forçar-ho i això, i després, evidentment, hi ha molts exercicis de tècnica de on està el foco, quan fa un, l'altre no fa, estigues tranquil, no passa res. Si no passa res, si no saps què fer, camina. O sigui, hi ha molta feina tècnica, això sí, però normes, no, aniria com en contra del clown, no?, una mica. Les Tu quan t'enamores del clown? O sigui, perquè malauradament a Catalunya no hi ha gaire tradició de clown. No, jo tinc la sort de ser filla de Lluís Graells, que és mestre de màscara, i ho porto a les venes, però també és algo que em fascina la màscara, també en moltes altres coses, però trobo que el treball de màscara et serveix
per tot, inclús si vols fer cine, és igual. Crec que és una eina que tenim d'aprendre a transformar-nos físicament, o sigui, la veu, tal, molt gran i que no s'aprofita prou. I jo, el clown... Perdó, què anaves a dir? No, anava a dir que, de fet, l'Eduard Fernández ve del clown, no? Crec. Sí, ve de teatre físic. Ve de teatre físic, no sé ben bé en quin grau o quin d'això, però crec que havia estudiat... estava amb els comediants, no? Crec. Potser Clar. ara estic fotent la pota, però... Sí, crec que sí. Vull dir que ve de teatre de carrer i de... I ara està en la cima, però ve d'un treball físic. I a mi m'han explicat que a vegades per trobar un personatge d'això necessito un cigró a la sabata que em dona un Clar, tal i totalment. una fisicalitat i que en veritat és molt còmic. Sí, totalment. És així. Per acompanyar el que deies, que també en el cinema també Sí. vull dir que ajuda. Jo crec que aquest sí. coneixement. Després si t'agrada més o menys, però totes les tècniques ajuden. Però, en canvi, mira, abans ho estàvem comentant i a l'Institut del Teatre sí que justament el teu Sí. pare hi dona classes i us dona a conèixer aquest... O sigui, la màscara i el treball amb màscara, però en moltes escoles de teatre, I per comèdia de l'arte exemple, també se'n on jo troba, vaig estudiar, en cap moment de la formació es No, treballa màscara. No, Hòstia. No. Perquè la teva I escola en és altres més com escoles de- de teatre Sí, no, tampoc. una mica, no? Que vull dir que i justament és una tècnica que dius això, Sí, que et pots fer servir, però també encara pensem- no està gaire reconeguda. No, o sigui, nosaltres com a companyia tenim... Ui, he bufat i això deu haver fet... No, tranquil. És una lluita constant, perquè quants espectacles de màscara em pots dir ara? Ja. No. Que estiguin al panorama de Catalunya, parlem de Catalunya. No, cap. Ara mateix No, em puc dir. doncs si no hi ha tampoc ni interès perquè es programin aquest estil de teatre, com la gent ho ficarà a l'escola? Vull dir, crec Clar. que és una errada, també. Que és molt errada perquè crec que... O sigui, jo dono classes a Estudi Karloff, per exemple, que és una escola de cine, i faig classe de màscara neutra i de comèdia de l'art. Mira. Però Clar, és que sí, és això, és que les encara- eines et serveixen igualment per després altres treballs. És un tema. Perquè si els nostres oients oyentes? es diu així? Oyentes. Oyents, que oyen, Ui, volguessin veure teatre de clown, o aquest tipus, o de pallasso clàssic, per quin circuit s'haurien de moure? On haurien d'anar a buscar? Ja que no els hi posem fàcil, ja que no està a l'acantonat. han d'anar a un altre país. Ja. No, a veure, de circ se'n fa molt aquí. Tenim el Circ Cric, que a més fan un munt de trobades amb un munt de pallasses internacionals, pallassos, vull dir, pallassos en poden trobar, això sí. Clown teatral, que és aquest concepte que nosaltres ens hem no inventat, però li hem posat aquest nom, que és això que estàvem comentant, no? De donar valor en una història, perquè quan ens van plantejar fer Macbeth amb pallassos, recordo que una persona ens va dir «Au, com has de fer Macbeth? Si un pallasso només pujant 3 escales ja pot estar tot l'espectacle». Ostres. Bueno, és veritat que pot haver-hi un Era número de pallassos. és aquesta lògica, no? I nosaltres agafem i diem, vale, sí, això pot ser així, però per què no pot viure... Per què no pot fer una tragèdia? Perquè sempre s'ha d'associar el clown amb la comèdia. Per què no podem fer una tragicomèdia? Què li passa a un personatge que és un clown però que té ambició de poder i acabarà matant a tot quisqui? No? Doncs potser sí Els que haureu de hem d'anar a un buscar. altre O país. sigui, heu com de en mirar Gerard. Instagram Maybe. projecte Longanime i buscar tots els bolos que facin i no us ho podeu perdre. I abans de passar als jocs, has parlat del teu pare, però és que forma part també d'algunes obres i no sé si forma part també de la companyia de projecte Sí. Longanime, i fins i tot l'has dirigit, o de vegades t'ha dirigit ell a tu, no? Sí. I de vegades tu l'has dirigit amb ell, no? Sí. Que era això Com que... es dirigeix a ton pare? Exacte. Divertit, Com això, no? funciona això? Com ens hem d'imaginar els assajos de teu pare dirigint o al revés? Tu dient, No, sobretot al revés, Sí, perquè no? o sigui, estem molt acostumades a que els Ja, nostres pares pares ens ens diguin. dirigeixin en la vida, no? Però com... Al revés ha de O ser... sigui, jo ara m'imagino dirigint amb uns increïble. pares, que complicat. Què? És això, complicat. Et fa cas o... Per anys d'experiència, per anys de vida, per anys de tot. No, i perquè tu també, com a filla, no t'atreveixes segons com a dir ara aquí jo, saps? No. és un procés. Jo crec que a l'inici va ser un terratrèmol emocional, sobretot jo sóc superemocional, llavors així, després vam trobar la manera.
Molt bé. Molt bé. Es repetirà o de moment heu dit fins aquí? L'obra aquesta, o sigui, el No, dic procés de el- que jo el dirigeixi, sí. no ho sé. Ah, mira, està la porta oberta. Sí, sempre Vale, està vale. oberta, No va jo acabar crec. malament. No va... No. Segueixen celebrant el Nadal junts. És intens. Bueno, com qualsevol procés creatiu, clar. però clar, si a més ajuntes família... És que per això t'ho Vull dir, preguntava. allò que passa a l'obra de Travi, a mi també em passa, m'enteneu? Ah, És veritat. sí. És normal. I hem de juntes, no, de fet? Sí. Travi? Doncs passem als jocs. Som-hi. Super. El primer es diu Per amor a l'art. Aleshores et donem 3 opcions, els 3 tipus de pallasso clàssic que jo he trobat per internet, val? O sigui, no sé si seran veritat, que existeixen. A veure. Corregeix-me si Cara poso la blanca? pota. No. I tu, sí, ara t'ho dic perquè també Ah, us vale, ho diré als vale. oients amb una mica d'explicació. I tu has de decidir quin personatge series per la resta de la teva vida. Per la O resta sigui, de la teva deixaries vida. ser Berta Graells i series el personatge. Ah, no en teatre, eh? No, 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 A la no. vida. A la O sigui, vida. ara quan surti A la- d'aquí... ja pel carrer. tot el rato. Ostres, Tota vale, l'estona. vale, vale. I he d'anar vestida del personatge també o és, És una cosa l'actitud. interior? Però no hi ha res obligatori, no, en els clowns? Llavors, la vestimenta no sé si és obligatòria. Ja, però si és el personatge... No ho sé, això ho decideixes tu. Aquesta... L'essència, podem- Ja, t'ho he tret de sobre jo, A veure, les opcions. Ser per sempre el cara blanca, que és el més viu i intel·ligent, el que dirigeix. Ser per sempre el Augusto, el més dèbil i innocent, a qui tot li surt malament. O ser per sempre el Toni, l'assistent sapastre, però no tan tonto com l'anterior. El Toni m'encanta perquè no el coneixia, Ah, no. Potser no això, existeix. potser s'ha inventat. però no, un moment, que jo no sóc l'enciclopèdia del clown, m'enteneu? O sigui, ja quan surti ho buscaré. Però està bé, està Però bé. aquesta Potser- imatge em sona a mi, com El Toni. l'ajudant. Bueno, que- potser no es diu Toni, però el nom no ho ajudant sé, sapastre que és tonto, No però no tinc tant. idea. És com a l'intermig, no? Sí. Hi ha l'intel·ligent, Sí. i el tonto i el castellà. Home, pobreta, que t'havies posat el més dèbil i innocent, a qui tot li surt malament, i ara ja has dit tonto directament. Perquè després diu, però no tan tonto com l'anterior. Ja, això sí. Vull dir Vale. que ja l'hi havia dit. Vale. Bueno. Llavors, quin series, per amor a l'art, quin series pagant tu una quota mensual i quin no series ni que et paguessin? Mare meva, ara sí que que t'has passat de difícil, eh? No seria mai el Toni? El que es queda a mitges aigües, mitges tintes, No, no. mitges tintes no m'agrada. Vale, perfecte. Aquest ni que et paguessin. I llavors, per quin pagaries i quin faries per amor a l'art? Pagaria per fer August. Ah. Pagaries perquè tot et sortís malament? Està molt bé com a... Ja és contradictori, ja ho sé. I faria el cara blanca, cara blanca. En realitat, és que, clar, això va en contra del que jo penso, que és que tothom pot ser tot. En Clar, el clar, sentit no, de, és un tens una joc. tendència, no? Tu pots ser cara blanca o pots ser August, tens una tendència, però la gràcia és que puguis canviar d'estatus en qualsevol moment. Llavors, si em quedo amb els dos, puc anar fent. Un l'estic pagant i l'altre estic fent per amor a l'art i els vaig combinant. Ostres, aquí m'ha fet una volta, eh? Sí, sí. No. Ara estava sent cara blanca, intel·ligenta. És veritat. Passem al segon joc. Hauràs d'escollir una carta Perfecte. i un cop la tinguis, l'ensenyaràs a càmera, la mires bé tranquil·lament, i llavors hauràs de tirar un dau. Si et surt un número parell, hauràs d'explicar una sinopsi d'aquesta carta, fer una sinopsi d'una obra. Senyala la càmera, a veure. Hi ha algun pallasso o alguna cosa? Hola, mira, Imagines? ostres, estan dins d'un tub hagués sigut aquestes fort, persones. Déu-n'hi-do. Ostres, et surten coses molt rares, eh? Si surt un número imparell, hauràs de crear un espai sonor o una banda sonora a partir d'aquesta carta. Vale. I si surt el número 6, crear-ne un títol. Ara ho tornaré a repetir, depèn del número Perfecte. que et toqui. Tu, de moment, tira el dau Aquí. i a veure... 4. 4. Número parell. Sinopsi de l'obra. O sigui, aquest és com el cartell de l'obra i què hi passa? El cartell de la nova obra de Longanime. Projecte Longanime. És que és complicat. 2050. Vale, futurista. Sí. Sí. Pots triar qui vols ser, però quan ho triïs deixaràs de ser qui ets ara. T'atreveixes? Uau! Doncs, ja potser... Quina por. És una bona... fa molta por, És una comèdia terrorífica de Projecte Longanime. Totalment. Sí, però ho ha dit d'una manera que venen ganes d'anar-la a veure, eh? És No, sí, bona sí. Ha creant fet la sinopsi. promo ja, sí. Estic aquí A tope. a tope. Produint. Doncs ara sí, hem arribat al final.
Moltes gràcies, Berta, per ser ja una narinanta més. Li encanta això de narinanta, eh? Ja ho he- A tot arreu. Abans eren podcasters, ara ja passa a dir-los narinantes. Narinantes. Està molt bé. I també gràcies per fer-nos una mica més sàvies. Bastant. Sí, bastant més sàvies. Gràcies a vosaltres. I no sé si hi ha alguns bolos de Longanime. Estarem a Fira Terres, que és un festival que es fa fora de Barcelona. Sortim de la ciutat, Perfecte, sisplau. perfecte, que tenim oients de fora ja de sabeu, Barcelona. això era un dels ja ho circuits. sabeu. I a part seguiu-les a seguiu la companyia a l'Instagram, que allà aniran posant... Perfecte. No? Poseu per allà la Sí, gira. tot. També, sí, he vist que a la vostra web també ho posàveu, els Tot. bolos. I també O fan sigui, tallers de clown teatral per qui tingui Sí. ganes de provar-ho. No? I de Tothom jugar. és benvingut. Ara sí, el pròxim episodi més i millor. I fins llavors us Ens veiem, us veiem, els Jo estava veiem mirant i dic ja a tothom directament us veiem. a platea. Adéu.